Llorenç, companys de la taula, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Benvinguts a aquest acte de presentació del darrer llibre de Llorenç Tous que ha titulat Memòries, Gabellines, Capdepera, 1930-1950. Aquí teniu el llibre. I jo, com sempre faig en els actes de presentació, el primer que m'agradaria seria fer un acte d'agraïment. Agrair, sobretot, la confiança que ha depositat en la nostra editorial de Llorenç, perquè, com saben, a Mallorca editorial n'hi ha moltes, i cada vegada n'hi ha manco, de totes maneres, però les que queden són editorials bones i de cert prestigi. Per tant, agrair aquesta confiança per a Llorenç. També és cert que aquesta confiança no és una confiança que vengui des de res, perquè aquest no és el primer llibre que nosaltres li publicem. Me sembla que l'any passat, si no recordo malament, no sé si era l'any passat o a principis d'enguany, vàrem treure una altra obra seva, que també l'hem duit avui, que es titula Lo que esconde una semilla en el valor de los presos en relació a la seva feina durant molts anys a la presó de Pau. Un altre llibre, que sí és un llibre conegut, perquè en fèrem una segona edició, la primera és de 1990, és el famós Metzoc, Diari d'un Pelegrí. Una vegada dit això, també m'agradaria agrair a un bon amic, gabellí, en Miquel Flaquer, un col·laborador nostre, allà darrere, la camisa de verda, com cal, no? Un bon amic meu, un bon col·laborador també de l'editorial, el contacte que m'ha donat, sobretot en la revista Cap Vermell, m'haurà ajudat a organitzar aquest acte i per tant moltes gràcies a en Miquel, moltes gràcies per el Cap Vermell i també a l'Ajuntament de Palma per deixar-nos aquest lloc per presentar-te. També agrair a les persones que m'ho acompanyen avui vespre, especialment el senyor Bartomeu Melis Melis Menme, cronista i periodista, moltes gràcies Bartomeu, i moltes gràcies també a Bernat, conegut nostre de Palma, actualment vicari judicial de la nostra diòcesi. Agrair, per tant, també a tot vostre la assistència, que per avui és dissabte i per ventura en lloc d'estar aquí podríem ser a una altra banda i heu preferit estar aquí amb nosaltres. Deia en un principi que el motiu de satisfacció, la publicació d'aquest llibre, i ho he dit malament, en realitat per jo hi ha un doble motiu de satisfacció a l'hora de presentar el llibre. En primer lloc, perquè per jo aquest llibre és una qüestió sentimental, de veritat, a més. Una qüestió sentimental que deriva del fet que algun dels records de Llorenç en confirmen o m'amplien els records del meu pare, que també era de Capdepera, un home que va néixer l'any 18, però que llavors, després de la guerra, va passar a viure a Pau. L'altre motiu de satisfacció és el meu interès per un llibre de lo que diuen ara literatures de joc. Literatures de joc que bàsicament són de tres tipus: epistolaris, les cartes que ja no s'envien, perquè ara s'envien els correus electrònics, però que també serviran, els dietaris o els llibres de memòries com els escrits. Els estudiosos, en parlar d'aquests temes, sempre distingeixen entre el que és història i el que és memòria. Encara que la història i la memòria tinguin que veure, en els fons, perquè estan relacionades, en els fons són dues coses distintes. Llorenç ha escrit memòria. La història no és memòria. La història se serveix de la memòria. La història és la interpretació del passat que fan uns professionals, els que anomenem historiadors, i ens fan aquesta interpretació del passat és, d'alguna manera, una qüestió científica. No ho és, però, la memòria. La memòria són els records que cada un de nosaltres conservem d'espai per la vida. La memòria s'alimenta de l'experiència viscuda i, per tant, sempre és subjectiva, és singular i és escassament proclim a les comparacions,
a la contextualització i a les generalitzacions. Quin és portador de la memòria? Tots nosaltres som portadors de memòria, cada un de nosaltres té la seva memòria, i per això he dit abans que és viscuda i és subjectiva. Qui és portador de la memòria, com en Llorenç, no té necessitat de donar proves a ningú de lo que diu, perquè el seu relat sempre és la seva veritat. En Llorenç aquí mos diu: jo era, jo ho vaig veure, jo ho vaig tocar en les mans. Qui se pot atrevir a dir-li que això no és així si ell diu que ho va veure? La diferència en la història precisament és aquesta, que la memòria és totalment subjectiva. Jo hi era, jo ho vaig veure, i a més ho vaig veure en els meus ulls. La suma de memòries personals, en els fons, són les que ens donen peu a la memòria col·lectiva. La memòria col·lectiva, veiem constantment, de cada vegada és més imprescindible perquè els pobles sàpiguen qui són, i sobretot sàpiguen de on venen, sàpiguen aquests pobles, sàpiguen a on ens trobem, en quin moment ens trobem. Hem de saber en poques paraules, entre cometes ho dic, això, a més això no m'ha dit molt mallorquina, hem de saber sempre de què hem de morir, no hem d'anar despistats per la vida. Les memòries gabellines de Llorenç, per jo, jo no som els que ha de presentar les memòries, però bueno, per aventures finals si hi ha una mica de debat i diré qualque cosa més, les memòries gabellines de Llorenç tenen un gran interès tant per el que narra, per el que ell conta, com per la manera en què ho narra. Ho fa d'una manera intel·ligible i, per tant, d'una manera intel·ligible i senzilla, que és l'única manera d'arribar a un públic gros, no? Ampli. No en parlaré, ja he dit, perquè ho faran els meus companys avui vespre. A banda d'acabar, però, permeteu-me un consell, que no està bé donar consells, o no m'agrada tampoc molt donar consells, però dels 22 capítols que té aquest llibre, més un apèndic fotogràfic, no sé, vos aconsellaria que no escatimeu la lectura, sobretot dels capítols, ara veureu, dels capítols que jo trobo que m'han emocionat més, perquè de menys la paraula també és emocionant. El capítol 8, quan parla del conco Antoni, el capítol 11, de proverbis i coversos que va creir, proverbis i coverbos que va escoltar sa mare, el capítol 12, mestre Pere Coix, dedicat a mestre Pere Coix, el 13, l'amo Climent Meco, el 15, l'amo Miquel Pilulo, o Pilito, Pilito, perdó, perdó, això si fos de Capdepera, si hagués viscut molt anys a Capdepera no m'hagués equivocat. De nou, l'amo Miquel Coix i el 20, la parròquia. Hi ha una sèrie de personatges que surten aquí de dins que per aventura a mi m'hagués agradat tenir més informació, però això l'hi proposaré per el pròxim llibre. Entre aquests personatges hi ha Don Petit la Portesa, l'Anna Lleonard Cervera, m'hagués agradat tenir per aventura una mica més d'informació, perquè els he trobat personatges realment que, a més, constantment han estat citats. Molt bé, jo per la meva banda ja m'han d'engegar perquè a vegades deixem massa, no? Vull dir, per donar-li l'extensió, i per tant tenen la paraula els meus companys, i en concret té la paraula mossèn Bernat Nadal. Nadal.